Aquesta comissió representa que tot l'esforç que ja dels anys 80-85 fan diversos ajuntaments aquí a Catalunya amb el tema de la formació, amb el tema de l'ocupació, amb tota l'experiència que tenen, se sumen amb qui té la responsabilitat ara, que és la Generalitat, de sumar esforços per sortir d'aquesta crisi. L'esforç conjunt d'aquesta comissió mixta de les entitats municipalistes com la CEME, la Federació i la Conselleria, però un mateix esforç per intentar fer les polítiques, per intentar fer polítiques, és a dir, és hora de fer política executora, però intentar el més ràpid possible sortir d'aquesta greu crisi que travessarem. Venim de fa ja uns anys d'una crisi molt greu, una crisi econòmica, industrial, però sobretot és una crisi de balanços, és una crisi de sobreendeutament de tots els agents econòmics, de les empreses, de les famílies, del sistema financer, la qual cosa agreuja especialment la qüestió, i com a conseqüència de les polítiques econòmiques dels governs, també una crisi de balanços de sobreendeutament de les administracions públiques. El que cal és perseverar i perseverar en aquesta línia, per una banda d'ajustament i per l'altra banda d'impuls de l'activitat productiva. Així ens ho estem fent nosaltres, amb el pla d'actuacions empresarials i industrials, amb els programes d'internacionalització i innovació. Hem de reformar el sistema financer, això ja ho estem fent i per tant Catalunya porta un any d'avantatge.